Quin balanç fas del festival que hi ha hagut aquest any de cinema gai, lèsbic, intersexual? Doncs un balanç molt positiu, perquè ha hagut molta més afluència de gent. Jo crec que la ubicació de la Filmoteca aquest any, el fet d'estar en un barri també multicultural, doncs desperta un interès per la programació que aquest any també toquem, no? Sobre el món musulmà. Quins temes, o quin tema, com ja has comentat, destacaries de l'edició d'aquest any? Bé, sobretot les pel·lícules que afecten a la població musulmana que està patint una repressió per al món islamista radical, els integristes, i bé, hi ha diversos llargmetratges i també el polèmic documental El Jo Soy Gay Musulmán, que ve el director, el Chris Belloni, a presentar-lo, i bé, ell té molt a dir sobre aquest tema, i crec que, bueno, com és un documental molt polèmic, doncs pot aclarir molts conceptes, no?, del món musulmà, com està vivint aquesta repressió. Pel que tinc entès, ha patit algun tipus de censura aquest documental en algun altre festival o algun altre? Comenta'ns una mica. Doncs sí, curiosament, perquè clar, si dius, bueno, la censura en sessions comercials i tal, però era precisament en un festival de cinema on es pot veure produccions d'altres països, no?, i era aquí distant, i que el van retirar, perquè consideraven, doncs, que volien evitar aquesta polèmica, no?, amb el món entre musulmans i islamista radical. Hi ha algun altre tema, o dins d'aquest tema, alguna altra peça que vulguis destacar, que ja s'hagi projectat? O... Doncs bé, toquem altres temes que precisament en el cinema comercial no es veuen habitualment, com són les relacions sexuals o els sentiments afectius entre dones grans, i també, doncs, el masclisme dins de l'esport, sobretot en el món del futbol. Bé, temàtiques que normalment no es tracten a nivell comercial, i aquí les volem tractar. La llàstima és que només es passen una vegada, i bé, el públic ho sap, o ve a veure aquesta sessió, difícilment després ho podrà veure. I després, finalment, com veus el tractament, que l'evolució en els últims anys del tractament de l'homosexualitat, l'heterosexualitat en el cinema? No sé si dir que cal o no fer algun festival per a donar visibilitat a aquest cinema i a aquest tractament, o pot entrar dins del circuit comercial més fàcilment? Clar, la intenció del festival és difondre aquestes pel·lícules i que després es puguin veure a nivell comercial durant tot l'any. Però el criteri de distribuïdors en Espanya segueix sent molt heterosexista, jo diria. Aleshores, compren potser una pel·lícula cada any únicament, quan es passen una cinquantena, no?, de títols. Aleshores, doncs, és el problema de no poder canviar la mentalitat dels distribuïdors i exhibidors també. I quin tractament creus que ha hagut evolució en els últims 10 anys en el tractament de l'homosexualitat i la transsexualitat en les peces, o bé que projecteu o bé que veus tu en el cinema, diguem, com comercial? Sí, això és el que em preguntaves també de la per què un festival especialitzat. Clar, un festival especialitzat perquè hi ha produccions de països que normalment no es veuen, i un festival és l'ocasió de poder veure. Per exemple, no és el mateix el tractament de l'homosexualitat a Iran o que a Canadà, que està permès el matrimoni i tal, no? Llavors volem mostrar aquesta diversitat de realitats socials, no? Són realitats socials molt diverses entre un país i l'altre, i llavors volem mostrar com més ampli millor. Aquest any hi ha 20 països representats, des de Colòmbia, Xile, en fi. I quines diferències podries veure en el que és a la part de documentals o de pel·lícules del tractament de l'homosexualitat? Posa'm igual dos exemples, igual els que has posat, els més contrastats, perquè el espectador es faci una idea de quina és la diferència. Clar, hi ha una diferència en el tractament que poden fer aquests països en què l'homosexualitat és legal, altres països que inclús han de rodar clandestinament imatges i... No sé, hem passat un documental de Palestina i Israel, que precisament Israel i Palestina estan units per l'homofòbia. Llavors, hi ha imatges, doncs, realment rodades clandestinament, no? Llavors, clar, el cineasta pren aquest risc, però el que vol és comunicar la situació en aquells països, no?